Hola, veus, el govern espanyol ha explicat amb major concreció les restriccions establertes amb la declaració de l'estat d'alarma en relació amb el transport de treballadors en el sector primari. El ministre d'Agricultura, Luis Planas, ha dit que un conductor pot circular acompanyat d'una altra persona per anar a treballar al camp pel que fa als vehicles de 5 places. En el cas de les furgonetes de major capacitat, hi poden anar fins a un màxim de 3 persones. En ambdós casos, sempre respectant la distància de seguretat. L'explicació del ministre arriba després que diverses organitzacions agràries demanessin una major concreció sobre aquestes restriccions, i és que cal tenir en compte que molts temporers no disposen de vehicle propi i ni tan sols de permís de conduir. En les últimes hores, el Departament de Salut ha confirmat que hi ha hagut 94 nous morts per coronavirus arreu de Catalunya. D'aquesta manera, la xifra de defuncions s'eleva a 339 i fins als 7.864 contagis, dels quals uns 658 estan greus. Des del principi de l'epidèmia de coronavirus a Catalunya s'han comptabilitzat fins avui un total de 755 altes hospitalàries de persones diagnosticades amb la Covid-19. Davant l'augment de casos de coronavirus, el Departament de Salut preveu doblar els llits a les UCIs a Catalunya a final d'aquesta setmana i haver-los triplicat a finals de la que ve per atendre els casos greus de coronavirus. Us recordem que des d'aquest dimarts 24 de març i fins al divendres 27 podeu anar a donar sang al Teatre de la Llotja de Lleida, això sí, amb cita prèvia. Només podem sortir de casa per casos excepcionals i justificats, i aquest n'és un.